són embolcalls de seda d'abella, que és un producte que serveix per substituir els plàstics d'un sol ús a la cuina, bueno, el fil i l'alumini que fem servir. I neix per una motivació meva, en el sentit de que jo vaig veure aquest producte, jo no el coneixia, i fa 2-3 anys més o menys, doncs un dia el vaig veure navegant per internet i em va sorprendre molt. I bueno, vaig veure que és un producte que no s'havia inventat aquí i que els que vaig trobar venien de molt lluny. No vaig trobar que es fabriquessin aquí a Espanya en aquell moment. I llavors, bueno, i era algo que jo tenia ahí al cap i buscava. I un dia, bueno, pues, per motius de feina, d'un dia per l'altre, això que et queda sense feina, i vaig pensar, pues mira, ara és el moment de començar, de provar, perquè ja t'ho dic, ho tenia molt al cap. I el dia següent vaig anar directament a comprar tots els materials per començar a fer proves. I, bueno, i em vaig posar. Aquí per fer els embolcalls es necessita seda d'abella, resina de pi i oli de jojoba. I, bueno, i ara el repte era trobar la fórmula que anés bé, vale? Que funcionés bé. Els embolcalls no només serveixen el que és per tapar un bol o cobrir una safata, sinó per ajudar a conservar els aliments durant més temps i que no se'ns facin malbé. Vale? Les propietats que té la cera d'abella ajuden amb això.